El 9-9N ens satisfà a mitges, alguna cosa ha de passar al 9N. Jo no tinc clar ni tan sols que arribem a fer aquest procés participatiu que va anunciar el president de la Generalitat. Però el 9N ha de ser un dia molt important en aquest procés que des de fa anys es va engegar en el camí cap al dret a decidir, de ser un nou estat a Europa, i crec que aquest 9N serà especialment important, passi el que passi, hagi passat el que hagi passat i el que vingui a continuació. Doncs és una mica un procés com a mínim sospitós, que surti el màxim representant de l'Estat a Catalunya, que és el president de la Generalitat, dient hem enganyat a l'Estat o volem enganyar l'Estat, és únic al món. Jo no conec cap país que hagi passat. Creo que ha sido un pulso de la ciudadanía contra el Estado. Yo creo que lo que hemos querido demostrar es que si las leyes no son justas, lo que hay que hacer es desobedecerlas, porque las leyes las hacen los hombres, las personas. Y si las leyes las hacen las personas y las personas se equivocan, cuando hay una ley que está equivocada, lo que hay que hacer es arremeter contra ella. El domingo bajo mi punto de vista, ha sido un pulso de la sociedad hacia un gobierno imperialista y un gobierno nacionalista, pero no sé de qué nación, sino centralista, egoísta, lo tiene todo. Hemos querido demostrar que la sociedad es la que manda, la que tiene que reformar, si es necesario, una constitución que nos ha engañado durante tanto tiempo, y que por lo tanto opino que el domingo el pueblo ganó, el pueblo catalán ganó, y ojalá el pueblo español también se levante contra la oligarquía que nos está dominando. Toda España debería hacerlo. És molt alta, és una participació excepcional. Jo crec que és una participació que sobretot l'hem de contextualitzar, és a dir, després d'una setmana en què l'Estat amenaça, en què l'Estat confon, aconseguir aquesta participació, diguem-ne, en tants sentits a la contra, és extraordinari. Jo crec que és improcedent comparar-ho amb altres participacions, i és improcedent calcular-ho en percentatges del cens. Jo crec que el que és procedent, sobretot, és mirar-s'ho com una xifra absoluta. En un article de valoració posterior dic Espanya s'ha estat mesos i mesos preguntant-se per què hi ha hagut el fenomen Podemos, què han fet malament, què s'hauria de fer diferent, com gestionar-lo, i va haver-hi 1.400.000 vots per Podemos a tot l'Estat. Si per 1.400.000 vots de ciutadans repartits per tot l'Estat fas tota aquesta reflexió, per 2.250.000 concentrats en un territori, hauries de fer una reflexió molt més gran. Quina és la diferència? Que el catalanisme demana, amb 2.250.000, per ells és, per dir-ho així, impermeable a la democràcia. Tant se val que siguin 2,5 milions, com 6 milions, com si fossin 12 milions d'espanyols els que diguessin que posen en qüestió la unitat d'Espanya. Per ells la unitat d'Espanya està al marge del debat democràtic. Per tant, les xifres de participació són irrellevants. Haguéssim anat tots, hauria estat igual per ells, perquè continuaria sent obrir un meló que no volen obrir, i que creuen que no s'ha d'obrir per aquest procediment, que és un meló, per dir-ho així, de caràcter metafísic. Per tant, els 2.250.000 és un èxit extraordinari, i jo crec que no hi ha manera sensata de llegir-ho diferent d'això.